¡Caballeros y caballeras! ¡All right! ¡Son aquí! Dos años duro en esperanza el podernos pujar una otra vez en aquel balcó. Y ahora son vuestras caras. ¿Cómo estáis? ¿Cómo ha anat aquest any? ¿Y se lo tenía? ¡Fracaso! No puedo esperar porque hay familias que han demanado. Que pareix que els hi ha tocat la loteria. Bueno, ya sabeu que estoy muy contento de estar aquí. Enguany, más que mai. Y por eso, con cada año, os dedicaremos unas paraules. Primero, el amor dedicará al rey. ¡Al rey! ¡Al rey! Mireu que fa anys que venen, que se podrien esforçar un poc, eh? Lo que ha dit és que està molt content d'estar aquí, sempre diuen lo mateix, que quan vol moltes cares de tota sa vida i moltes cares noves. Això ja vol dir que cap de pera hi ha un pas. Que los prepareu, perquè demà serà gros. Serà gros. ¡Brutal! ¡Espectacular! Y eso de... Y no venen, y no venen, y no venen, y no venen. ¿Vendrán? No tenim res més que fer, que esperar. ¿D'acord? I quan el vegeu, li heu de cridar molt fort perquè ha tornat un poc sort. ¿D'acord? Ara vos dirigirà unes paraules al rei. Escoltau, el rei d'Espanya guany està més content que mai. Sabeu per què? Perquè el rei d'Espanya li agrada molt ses juguetes de fusta i en guany no ho demanaven moltes. I està molt content. Heu demanat un pot de plàstic, però també heu demanat molta fusta. I diu que hem de ser conscients perquè no hi ha un altre planeta. Només tenim aquest i l'hem de cuidar molt. Ha dit que li agraden molt les nostres plages i que quan no hi sou, ve a banyar-se. Però que no li agrada veure brutos les plages. Per tant, les hem de tenir netes, d'acord? I ara el rei... No teniu força, el rei... Se le... Vinicius?
Se catastró el futbolé. A la voz de Hadi, y el futbolé que la lluvia de esa a foto. ¡Ah, tizó! ¡Ah, no le pague! ¡No le pague! ¡La José de Hua! ¡A la voz de Hui! ¡Se le mío! ¡Lo más importante es el equipo de partido! ¡A la Hua! ¡Fuera! No, no, mirad, el rey no está ya en el mes fútbol de todos. Y el guay, se nado una desilusión mundial, la he visto. Diu que está muy contento que todos practiquen esports. Pero diu que ha de poner las mismas ganas en practicar un esport que en va estudiar. Molt gran el futbol, molt gran el bàsquet, el xerratisme, la música, la dansa, el teatre, però estudiar també. I què espera? Que el segon trimestre tragueu molt bones notes. Per acabar dues coses només. Una, demà a quina hora m'han d'aixecar? Avui! A les 4:30! Què faran els reis? Què faran els reis? Pues ja ho sabeu. I després, volem donar les gràcies a la comissió dels reis. Volem donar les gràcies a la banda de música de Cap de Pere. Volem donar les gràcies a la policia local. Volem donar les gràcies a la protecció civil. Volem donar les gràcies a l'Ajuntament de Cap de Pere. I volem donar les gràcies